Bon dia. Fins a 234 aspirants s'han presentat per poder fer de bomber professional a Menorca, però només un de cada 20 aconseguiran una de les 12 úniques places que s'ofereixen a l'illa. Són places que tampoc no són fixes, sinó interines, però a les quals recorrerà el Consell de Menorca per tal de cobrir les 7 baixes que s'espera durant els propers mesos, la majoria per jubilació. Menorca té actualment 40 bombers professionals, però només els parcs de Maó i de Ciutadella, i necessita que es desenvolupi una nova llei autonòmica per poder crear un tercer parc a Mercadal i així ampliar també les torres de ampliar la plantilla i els torns de guàrdia, que ara mateix cobreixen 3 efectius i haurien de passar-se de 4 o 5 per torn. El primer pas, però, és seleccionar aquests 234 aspirants, amb unes proves que es faran a Menorca en els mesos de maig i de juny. Després, els 12 triats seran duits al setembre fins a Mallorca per tal de completar la seva formació. Tot i que es tracta d'una competència autonòmica, el Consell de Menorca els becarà per tal de pagar-los l'estada amb una partida de 120.000 euros. Així, ja a finals d'any, Menorca podrà disposar d'aquesta borsa de 12 nous bombers professionals.